Els membres de la comunitat universitària de la Jaume I, començant pel rector Vicent Climent, han pogut competir amb els millors jugadors de la província en la jornada Endavant amb els esportistes, patrocinada per la Càtedra Endavant Villarreal Club de Futbol. Els esportistes han sigut uns professors de luxe ensenyant als universitaris i universitàries les seues habilitats en els seus respectius esports en les diferents pistes instal·lades a l'Àgora Universitària. La exhibició ha comptat amb la presència de Pablo Torrijos, actual subcampió d'Europa de triple salt, Roberto Bautista, 25 del rànquing ATP de tenis, Pablo Herrera, plata olímpica a Atenes 2004, el migcampista del Villarreal Club de Futbol Tomàs Pina i els jugadors de les primeres plantilles del Club Amics del Bàsquet Castelló, Víctor Hidalgo i Alejandro Bortolusi. L'esport femení ha estat representat per les esportistes de la Universitat Jaume I, Maria Colonques, en futbol, Clàudia Martínez, en bàsquet, Andrea Barrachina, en vòlei, Àngela Tejedor, en tenis i Feli Castellet, en atletisme. El rector de l'UJI, Vicent Climent, ha donat la benvinguda als i les esportistes, que li han signat la samarreta esportiva que s'ha posat per a participar en les exhibicions. Totes les persones interessades han pogut rebre els consells de primera mà d'aquests esportistes saltant triple o perfeccionant els seus cops de tenis, futbol, bàsquet o vòlei. A més, els primers participants han rebut una samarreta commemorativa, així com a regals, entrades i moltes més sorpreses. La jornada s'ha tancat amb una entrevista en la qual els assistents han pogut plantejar les seues preguntes als esportistes d'èlit.